La màgia del circ ha arribat a Tarragona. Mystic, Le Grand Cirque, ja està instal·lat al parc de la ciutat. I demà, dijous 25 de març, obre les seves portes. Si encara no tens la teva entrada, recorda que el web de Radio Ciutat de Tarragona la pots aconseguir amb un 10% de descompte. A més, per la compra de cada entrada podràs obtenir la mascareta oficial de Mystic, Le Grand Cirque. Preparats per viure la màgia del circ? Som-hi!